Barcelona en som 4 de centres cerca, no? Doncs el de Química, que estem a Tarragona, que som el més gran, tenim gent de gairebé més de 35 països ara actualment. Per tant, no només és la ciència, sinó és el fet de que veguin un model diferent i que això ho tenen aquí, ben a prop. Jo animaria tota la gent jove a estudiar carreres científiques si tenen inquietuds, si volen arribar en el fons de les coses. Ser científic és una aptitud i una manera de demostrar-te la vida, de qüestionar-se les coses, de no dir que sí sempre que sí, sense voler anar més enllà. I llavors, científics ho som tots, en el fons. El que passa que alguns ho desenvolupen més o menys.